Bé, era una cosa que desitjàvem. Jo, des que som president d'Esplai Llevant i fa bastant d'anys, sempre de a Falaneig tenim un edifici que té un rètol damunt que es diu Estació Analògica i seria molt convenient que el vi d'Esplai Llevant tingués la seva oficina, el seu lloc de referència aquí. Ha duit bastanta feina, anys i panys, però som aquí. Què significa tenir aquest CDO i el CDO terra? CDO se preocupa per defensar els interessos dels seus associats, controlar la qualitat del vi i fer-ne promoció. Això, diríem, són les funcions tant de CDO com de CGP, vi de la terra. I per Falaneig, que pot suposar que en aquest moment el 80% de tot el vi que se fa a Mallorca té el seu punt de referència en aquest edifici de Falaneig. Això és important perquè són d'haver 70 bodegues, d'haver 500 pagesos, és a dir, 3.000 persones que hi ha darrere aquest món del vi, i això és, bé, crec que és una data important i que ha de servir per reactivar una mica, una contribució més a la reactivació de l'economia del poble. Falaneig, que tenim una història de vinícola i que ara aquest darrer any tornant a reprendre aquesta importància és fonamental per Falaneig, que hi hagi la representació del 80% dels productors de vi englobats dins CDO, d'Esplai Llevant i vins de la terra, i que puguin estar representant-se a Falaneig. I quin millor lloc que l'estació analògica, que també és un edifici representatiu de tota aquesta història vinícola que van tenir Falaneig. Justament el ja s'ha dit aquell local. Justament el ja s'ha dit aquell local perquè puguin desenvolupar les activitats. Han tingut un cost per l'Ajuntament de tot, projecte i edificació i tot, de 320.000 euros. Per tant, és una aposta important que fa l'Ajuntament de Falaneig ja començant en la legislatura anterior. És molt important i especialment jo crec que el que hem de posar de manifest avui és això, és a dir, quan parlant de Mallorca, dels grans reptes que té Mallorca, el principal és tenir la capacitat de poder diversificar el nostre model econòmic, no? Que està massa basat damunt del monocultiu del turisme. I evidentment, tot el que és indústria entorn en el vi, cada vegada és més important. I per tant, així com Falaneig va ser un referent, que va donar edificis tan singulars com els que avui inauguram, o com els que tenim aquí darrere, que també estem en aquesta fase d'expropiació per convertir-lo en un gran centre internacional entorn de la figura d'en Miquel Barceló. Bueno, jo crec que Falaneig, el futur de Falaneig passa precisament per tornar-se un referent a dins aquesta activitat, a dins aquesta indústria, no? I per tant, jo crec que avui és una fita important, ha molta feina feta i molta feina per fer. Cada año se lo hago igual. Luego no tiene nada que ver.
Ja. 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 Ja.